Ara que la fractura del peu se m'ha enfilat al cap i vaig ebri d'humanitat, d'humanitat que ha patit i pateix de veritat, ara que tot ella ressona dins meu, les cadenes, les mines, els trets, les violacions, els silencis, i el blanc de les camises de força es dissol amb el d'aquestes que jo la clara, com la llum que contesta. Ara que l'única vocació de la ferida és comprendre totes les altres i acostar-s'hi sense arguments, a desvetllar-se junts. Ara que la fractura és una descàrrega d'esperança que entra per la finestra i em crema la cara. Ara que tots i cadascun dels detalls són mil voltes més importants que les grandioses catapultes del despreci humà. Ara que no sóc home ni dona i canta el mar estavellant-se contra les roques d'escaiola de totes les costes, de tots els naufragis que l'home i la dona han viscut. Ara que dels talls em veig sortir maneres de trobar-nos l'amor l'un a l'altre i curar-nos tots dos, tots cent, tots mil rere mil. Ara que m'uso com un recipient perquè t'hi llencis i tornem al món real a veure'ns d'una glopada i saber que som la mateixa persona, que patim de la mateixa manera. Ara que, contradictori, em descontradic de tot i només deixo l'ànima penjada aquí, en pilotes, perquè tu la toquis i sentis que rellisca com la teva. Ara que crec en els crecs, que espatego al teu costat, que m'has donat les tantes i som gats amb més vides que mai. Ara que ja no ens resguardem del vent ni ens atura cap salt, que avancem fracturant-nos a trossos, muntant-nos i desmuntant-nos, rius amunt, com els salmons que et surten del colze. Ara que el que ens dona l'expressió és que ens hem reconegut persones amb els mateixos tornassols de l'aixella, esquerra del vol, i hi ha una festa d'aniversari cada instant al nostre mirall per totes les que no van poder ser. Ara que els animals i els boscos i les grutes submarines ens esperen. Ara que hem fet caure els barrots i ens compartim partint-nos i el fruit ja no és fosc. Ara que ens retrobem i no ens envaïm, que ens respectem i admirem, que ens estimem cap per avall, de veritat. Ara que l'èxtasi pren nota i els llavis ressecs i les cabelleres brutes i les mans mortes es troben. Ara que ens veiem somriure a la foto i som una sort construïda que ens encomanem. Ara que no és carnaval i ens toquem sense disfresses i ens esfondrem sense fer-ho, plegats. Ara que entenem el dol, que no l'enterrem perquè fa de llavor, que hem après d'un en un contra els rellotges i els narcisos venguts, sense peixos de colors, a seques i a pèl, quina era la resposta a les preguntes que mai vam encertar. Ara que ens tenim units pel dolor, el dolor d'estar vius, i ho capgirem sense que ens encaixonin enlloc. Ara que som per primera vegada després d'haver estat tants d'altres, que hem arribat a ser nosaltres cicatrius endins. Ara, d'ençant enguixats fins que tot el guix salti i ens trobem les pells que fa tant que no les són. Ara, agafats de les pestanyes, bufant-les junts. Ara que la fractura ens ha servit per fer-la més gran i escapar-nos pel forat del pany. Ara que no tenim res, ho comencem a ser tot, perquè ja hi hem estat. Ara que ens prohibiran, com sempre han fet, i no ens aturarem ni per saber-ho. Ara que junts escrivim el poema, trencats perquè ho sigui i ajudi a curar. Ara que ens hi va tot, perquè hem vingut a estimar, que taquem els llençols de tinta i els pavers de saliva, que no callem, perquè per això estem fets, per ser del tot o no ser. Ara que hem emplenat les fractures de carícies i el món és ple de camins que estan per anunciar, que venen futurs inquilins a fer-se l'amor. Ara que reprenem la marxa primigènia, ara que encara fem gust d'estiu i no volem acabar-nos d'acabar així com així, sense haver-hi participat. Ara que la llum explota perquè de veritat ens comença a mirar, sorpresa de la seva pròpia utilitat. Ara que ens maregem com girassols i ens agafen dels pètals les formigues i es pensen que som àngels i nosaltres els donem pipes i oli per passar l'hivern al paradís, quan nosaltres també hi siguem. Ara que l'u és indivisible, ara que parim i parim i parim i som nosaltres mateixos, que ens naixem i naixem i naixem.
Ara que ens trenquem per sortir, afigirà la noia de tots els ous i sortim per dalt, semblant més cavalls que no pas ocellam. Ara que ja no queda res, no queda res més per trencar, que comencem a caminar. Ara que ens guia la intuïció, i ningú més que la intuïció ens marca el pas. Ara que hem comprès que no sols som d'abans i d'ara, sinó, i molt més, del després. Ara que trencar vol dir seguir, que no hi ha secrets sota els arços que juguen a fer-se l'amor, i ens endinsem al gran bosc. I tu somrius, i jo, encara quan no ho sembla, sóc feliç.